Bon vespre i benvinguts a La Mirada. Avui anirem en directe fins a Pòrtol per veure com gaudeixen els més petits de les festes infantils. També ens acostarem fins al gran migjorn, el migjorn gran, que avui celebra Sant Cristòfol. I per acabar donarem el sus al cinema, a la fresca, al Parc de la Mà. Però a més tenim un programa ple de reportatges estiuencs. Aquí teniu un abans. I a la nostra secció de cuina avui ens prepararan uns pebres del Piquillo ben balears. Prop de 300 nins i nines gaudeixen aquests dies de les diferents escoles d'estiu que Madiba celebra a 8 municipis mallorquins. Una iniciativa amb 17 anys d'experiència que permet que nins i adults amb discapacitat puguin realitzar diferents activitats d'oci a l'aire lliure. Pareix que s'ho passen molt bé. Continuem a La Mirada i ara canviant de tema. La Mare de Déu del Carme és la patrona del poble de Pòrtol, a Marratxí. Aquest proper cap de setmana seran els dies grans de la festa, però avui és el torn dels més menuts. A hores d'ara hi ha una festa infantil on s'hi ha enfonyat el nostre company Raül Valls. Raül, bon vespre. Què poden fer avui els portalans i portalanes? Quanta gent, mare meva. Quedem en aquesta festa i les mares deuen estar encantades, com els nins també, perquè s'ho estan passant d'allò més bé. Continuem amb més continguts a La Mirada d'estiu i ha arribat el moment de la nostra secció de cuina d'avui. En Carlos, del restaurant Fàbrica 23 de Palma, ens prepara uns pebres farcits de carn i de sobrassada. Un plat contundent, però que si l'acompanyam amb arròs, com a guarnició i en salsa de piquillos, sembla del tot adient per l'estiu. Quina bona pinta, bon profit si ho tastau. Amb l'arribada de l'estiu, les perruqueries canines no donen a l'abast als propietaris de cans. Han de demanar cita amb setmanes d'antelació, en alguns casos. I a banda de tallar-los el pèl, en aquests establiments realitzen tot tipus de pentinats. Mireu. L'han vist als nostres sumaris i d'aquí a uns minuts el coneixerem. Després de la pausa publicitària, tornem a ser a La Mirada. Eugenio Ruiz ens acompanya avui a fer una visita per l'interior de l'hotel Bon Sol. Després de 44 anys treballant-hi, Eugenio ens conta que s'hi sent com a casa. S'hi troba tan bé que, tot i que fa 8 anys que està retirat, continua fent algunes passejades per les sales de l'hotel. Abans ja heu pogut veure que a Pòrtol hi ha molt de trull, però això no és tot a hores d'ara. Tots plegats i a ritme de música es ficaran una bona ensabonada. Arriba la festa de l'escuma. Raül Valls, anem a veure si ell ja s'hi ha ficat. Pòrtol, ja ho heu vist. I ara pegam un bot i m'on anam cap a Eivissa, al centre de Vila, en Àlex, del bar Ibérico, ens ha preparat un plat d'allò més bo. Una escalivada amb bacallà. El cuiner ha disfrutat tant en la preparació del plat i en les càmeres d'Ivetres que ens convida a tastar aquest plat que defineix com a deliciós. Quins plats més bons que tenim aquí a La Mirada. I de si bon animau, avui vespre ja teniu idees per fer sopar. I si després de sopar no us voleu moure de casa, avui vos proposam passar la nit amb Patrick Swayze. El barri de la Calatrava de Palma ha viscut avui les tradicionals beneïdes de Sant Cristòfol. Taxis, cotxes particulars, motos, bicicletes, centenars de vehicles s'han passat per davant la iglesia de Santa Fe per rebre aquesta bendició. Sant Cristòfol és el patró dels conductors perquè diuen que ajudava, gràcies a la seva altura, a passar la gent d'una banda del riu a l'altra. Els mallorquins no s'han volgut perdre avui aquesta tradició. I és migjorn gran, avui també és un dia important, es celebra la festivitat del seu sant, Sant Cristòfol. Quan no pot ser d'una altra manera, el patró dels conductors ha de beneir tots els vehicles del poble, ja tinguin dues, quatre o més rodes. A es migjorn es troba el nostre company Pedro Flores. Hola, Pedro, que ja ha començat la benedicció. Bones tardes. Oh, que bé, i ja sabeu, quedau-vos després de la benedicció. Nosaltres continuem aquí a Ivetres, a Ivetres Televisió, que estrena aquesta nit La Bèstia, una sèrie protagonitzada per Patrick Swayze en el paper d'un agent de l'FBI que entrena un nou company perquè pugui treballar infiltrat entre els criminals. I l'estiu, ja ho sabeu, és ple d'activitats refrescants per a tots els públics. Sopars a la fresca, revetlles, concerts i, com no, el cinema a la fresca. Avui arrenca aquest cicle de projeccions al Parc de la Mà de Palma. La nostra companya Joana Maroto ja és allà per trobar lloc abans que no estigui ple. Joana, quina pel·lícula podrem veure avui vespre? I de vist espectacular. I de nosaltres hem de partir, però si ja sou còmodes al sofà i voleu quedar i vetres amb nosaltres, ara en Òscar Martínez i en Miquel Suc una mica més vos mostraran com fer una ensalada deliciosa per aquest estiu, ensalada de mongetes blanques. Nosaltres tornem demà amb més actualitat, que acabeu de passar un bon dia. Adéu.